No, res de l'altre ara. Aquesta és la canoveta. A l'altre ja no ho podeu fer, jo sí que ho puc fer. Se me dóna l'oca després de cineu, se me dóna l'oca després de cineu, per posar la lloca, posar l'amo seu, per posar la lloca, posar l'amo seu. Sí, no, per posar la lloca, posar l'amo seu. Sí, no, per posar la lloca, posar l'amo seu. Bota't en l'aire, que és de curiós, i bota't en l'aire, que és de curiós. Ses al·lotes guapes són pels balladors, ses al·lotes guapes són pels balladors. Sí, no, ses al·lotes guapes són pels balladors. Sí, no, ses al·lotes guapes són pels balladors.
baixant d'argent vaig veure passar un senyor i anava a cavall d'un ruc, a cavall d'un ruc, a cavall d'un ruc. Un senyor damunt un ruc. Però de Sant Antoni me. No, i tenies tot, tenies el sol, i tenies el sol, i tenies el boau. Jo us diré que va passar. Aquí es menjava una cine per treure aigua en el safareig. Al principi o al final, no ho sé. I llavors van fer un torró de moí de farina que estirava una cine. El bo que hem sentit a dir i el bo que jo m'apareix. I això és com una terrada de moí de farina, això. En tema de construcció, això no és una terrada de moí tot sol, això. Qui no vol caure, que vagi a peu. Un senyor damunt un ruc, una costa
oyen las abejas, ¿eh? Una història que passà ja fa temps dins la mar, quan un cap de fibló a una barca va enganxar. Eren molt bons companys i els hi agradava pescar. Sortien de tant en tant en sa barqueta que Está mojado. Todo esto está a punto de casi sacar una gota de agua. En cambio, por aquí está seco. ¡Hala! Aquí caben más de dos. Tanta tierra, ¿eh? ¿Sabes a qué huele? En casa, la encima de la... bajabas poco. ¿De dónde empieza? Encara queda el record d'uns amics que pescar. Un dia varen sortir i a port no van arribar. No, tu... A qualcú! Vinc un conill! Per escorxar! Dorm! Això. No vull dir que això tingui 100 anys, però aquí havien de pegar res a això, penjaven la romana. Serà llegenda Perquè ja sap que la casa primitiva havia de tenir una cisterna. Bocaven l'aigua aquí i sortia aquí. I un podia un poal o una cosa altra. Botilla, botijo. Per dir que aquestes cases ni té cap volta, ni té res de res, ni té cap arcada. Se'ls endugué el temporal. No tornaran. Seran llegenda d'ara endavant. No tornaran. No si et penses que per que cant jo estic alegre. Y luego, si alguna vista no me parece que no hubiera quedado bien, porque vuelvo cuando quiera, no hay ningún problema. No oblidis que fins les roses guarden espines. No oblidis que fins el vidre se pot trencar. Recorda qui t'escrivia cartes sinceres. Recorda qui t'enviava cartes d'amor. Y a Viga no llega. No llega abajo. Y para pensar que aquí tiene un hierro o algo, no creo que vos tenga, ¿no? Que surten del cor. Canta sa verda primavera. Canta vores mar platejar. Era un escudeller, perquè les taques ja eren el control del temps, però això era un servei local. Això era cosa d'escòcia, era cosa d'això. I se toca veure el mascarat de... Se toca veure el mascarat de la xemeneia. Allà, a la Montserrat, viste? Exactament.
allà. Missatges. I segurament n'hi havia ni més els l'any llevat. Totes les hores de nit i dia vull ser al teu costat. Jo cant perquè qui canta el seu mal espanta. Jo cant perquè en sa barca sempre et record. I encara que la mar per a mi fes sa bonança, al·lota és per açò que et vull cantar jo. Voldria tenir-te amb jo, és el que voldria. Voldria que el teu amor amb jo tornàs. I amb roses i clavellines t'abraçaria. I així tindria sa ditja més gran. Canta sa verda primavera. Canta vores mar batejar. Canta divina torrentera. Esto parece una almena de la torre, pero no hay más que esta. Sa quietud de la mar. Mira l'oda que enamores. Mira sa trista soledat. Quan veig que te n'has d'anar, quan veig que te n'has d'anar i no t'he de veure pur, de prim compte et vull mirar, arrendar-te d'escamur, de prim compte et vull mirar. Bernardo Bonet Orell. Arrendar-te d'escamur. Las vacas que van quitando y quitando. ¿Qué te parece esto de las vacas, quitarlas todas? Un desastre total. és morta, que tu hi sents ratllar. Hi viu altra gent, però no és diferent. Tornar és potser també viure altra vegada, com viver cansat i en
sa matinada, quan s'ha despertat, mira i descobreix Perfecto. que tot ho coneix. No seré més. I trobar el carrer i el lloc on jugaves i on per tu pot ser va néixer l'amor i ensumar ben fort sa terra banyada i abraçar el record de cada company. Tornar és trobar altre cop el nom de ses coses que tu vas deixar i com qui no gosa dir-les i esperar, potser encara algú recordi qui ets tu. I trobar el carrer i el lloc on jugaves i on per tu pot ser va néixer l'amor i ensumar ben fort sa terra banyada i abraçar el record de cada company. Tornar és trobar altre cop el nom de ses coses que tu vas deixar i com qui no gosa dir-les i esperar, potser encara algú recordi qui ets tu. Empanada. Ho pots? Hombre, no, només en feien per Pasco. I se ponien un poc de... embotellador de tomate. Viejísimo, també. Ay, de antes de la casa. Exacte. Torre de casa. casa.